Aquest viatge va ser realitzat per fer la ruta que van fer els exiliats durant la guerra. Amb la guerra no va acabar el drama. Carregats de desesperança i esgotats, centenars de milers de dones i homes van haver de fugir de l'horror, molts per a no tornar mai més. L'hivern de 1939, als camins de l'exili, hi havia molts anònims, soldats, obrers i camperols, juntament amb il·lustres intel·lectuals, republicans, comunistes, socialistes, anarquistes, bascos i catalans, la flor més roja del poble. Entre elles i ells, molts veïns de les nostres comarques van creuar a peu els Pirineus, perseguits per les bombes assassines de l'aviació feixista, per a ser internats en camps de refugiats al sud de França, com si foren bèsties. El primer dia vam anar al Museu Memorial de l'Exili de la Jonquera. Aquest museu està situat al mateix pas fronterer per on van fugir la major part dels exiliats i està dedicat a preservar la memòria i el legat de l'exili republicà a conseqüència de la Guerra Civil Espanyola. Després van fer la ruta a Mina Canta. És una mina antiga de talc que va passar a la història quan Joan Negrín, president del govern, a l'esclat de la guerra va enviar una remesa de quadres del Museu del Prado i un tresor de 500 milions de dòlars. Finalment, van fer un taller didàctic. Aquest taller es va realitzar perquè cal tindre una visió ampla que vincule el passat amb el present, perquè els conflictes que provoquen exilis han estat a la història del segle XX i segueixen sent-ho avui a dia. El segon dia vam anar a la Maternitat Suïssa d'Elna. La Maternitat Suïssa d'Elna va ser una institució humanitària dedicada a ajudar dones, sobretot exiliades. Va ser fundada al 1939 per la suïssa Elisabeth Eidenbenz, que era una mestra suïssa que va arribar a Madrid amb 24 anys a abril del 1937, com a voluntària de l'Associació d'Ajuda als Nens de la Guerra per ajudar mares i nens durant la Guerra Civil Espanyola, formar part d'un enviament d'ajuda humana i material. Al principi, la maternitat es va instal·lar a un edifici de Brullà que de seguida es va quedar petit. Després de buscar un emplaçament idoni, Elisabeth Eidenbenz va aconseguir ubicar la maternitat en un palauet de tres pisos semiabandonat als afores d'Elna. Hi van néixer 597 nens, fills de refugiades de la Guerra Civil Espanyola que estaven internades en els camps propers. Seguidament vam anar al camp de concentració d'Argelers. A la platja on antigament hi havia un camp de concentració per veure una exposició de fotos sobre l'època. El camp de refugiats d'Argelers va obrir el 3 de febrer de 1939 al nord de la platja d'Argelers de la Merenda. Estava destinat a les tropes del bàndol republicà que arribaven al territori de l'estat francès durant l'evacuació de Catalunya els darrers mesos de la Guerra Civil Espanyola. El camp va concentrar en unes condicions molt dures als republicans espanyols que fugien d'una guerra perduda. S'estima que hi van passar en total unes 465.000 persones. El Memorial és un petit museu dedicat a recordar el massiu èxode de civils i militars republicans al final de la Guerra Civil Espanyola, en què es descriu de forma cronològica i visual la Guerra Civil i, per altra banda, el camp de refugiats i les penalitats que van haver de viure els exiliats republicans. El tercer dia vam anar al Memorial del Camp de Ribesaltes. Primer vam visitar el memorial que s'aixeca enmig de les restes de barraques, testimonis de la sort de més de 60.000 persones. Pel que fa al camp, és un lloc únic, que reflecteix els traumes de la segona meitat del segle XX, la Guerra Civil Espanyola, la Segona Guerra Mundial i les guerres de descolonització. També conserva i contempla encara les empremtes d'una secció completa de la història. Un camp militar. Va ser el centre d'acollida dels republicans espanyols, jueus i gitanos. El Centre Interregional de Reagrupament d'Israelites de la zona no ocupada, abans que es deportassin a Auschwitz, via Drancy i el camp de trànsit dels Harkis i les seves famílies. També vam anar a Colliure, on es troba la tomba d'Antonio Machado. Colliure té el privilegi d'albergar el cementeri on descansa el poeta Antonio Machado, que durant els anys 20 i 30 va escriure teatre en companyia del seu germà Manuel, que també era poeta. Quan va esclatar la Guerra Civil Espanyola era a Madrid. Posteriorment, es va traslladar a València i a Barcelona i al gener del 1939 es va exiliar al poble francès de Colliure, on va morir al febrer. El quart dia vam anar al Liceu Francès d'Aragó.
El Liceu Francesc d'Aragó és el centre educatiu de Perpinyà amb qui compartim aquest projecte Erasmus. A més, amb les i els alumnes del centre intercanviaren reflexions, propostes i materials. També vam anar a una preta de Ravensbrück. Una preta de Ravensbrück de Germain Tillion és una de les poques obres de teatre escrites en un camp de concentració. Es tracta d'un espectacle de memòria en què els diàlegs còmics es barregen amb danses i cançons. Contribueixen a la memòria històrica que hem de transmetre a les noves generacions. A partir de 1939, Perpinyà passa a ser una terra d'exili per a alguns i una ciutat de llibertat per a d'altres. Arribar a Perpinyà suposava arribar a la democràcia per escapar de la dictadura espanyola. I no necessàriament havien de ser exiliats els que arribessin a Perpinyà per sentir aquell alleujament. També arribaven a la ciutat francesa, espanyols desitjosos de conèixer l'últim en cinema o cultura que s'escapaven al sud de França, sabedors que aquí podrien accedir a un tipus de cultura que al seu país s'havien vedat. Vam anar a la Bassa de Perpinyà, el Palau del Rei de Mallorca, la Catedral de Sant Joan Baptista i a l'Ajuntament de la ciutat.